Em dic Albert Palomera, tinc 30 anys i fa 3 anys i 5 mesos que estic aquí en el RAC. Quan vinc aquí a la central, el primer que faig és mirar quina zona em toca de treball. Un cop tinc comprovada la zona de treball, agafo el meu vehicle, m'obro la unitat, em poso la zona i em quedo com a lliure. He d'anar per la meva zona i m'han d'entrar serveis a la meva zona. Si és un dia normal faré 7-8 serveis, no? Sí? Sí, bon dia. Hola? He trucat al RAC. Sí, digui'm. És per dir-li que tardaré entre 5 i 10 minuts en arribar. Vale, no es preocupi, hi ha una mica de trànsit per aquí. Quan entres aquí en el RAC ja et fan una mica de formació per com t'has de dirigir al soci, el que li has de dir, intentar calmar-lo, no? Per això també se li truca de seguida. També des de la central li envien un missatge per dir-li que estem de camí. Llavors, tot això fa que el soci estigui més tranquil. Estava aquí a Passeig de Gràcia amb el carrer València i de cop estava aturada al semàfor i m'ha començat a sortir molt de fum del cotxe i clar, m'he espantat, pensava que se'm cremava i l'he apagat corrents. Per mi el RAC es diferencia en el fet que ofereix assistència in situ mecànica. Normalment les altres companyies d'assegurances el que fan és enviar una grua, que sí que si és una bateria et posarà les pinces segurament, però per la gran majoria de coses et pugen al cotxe a la grua i se l'emporten. Nosaltres d'altra manera doncs, el que fem és arribar allà, intentar solucionar-li i si li podem solucionar, que moltes vegades podem, doncs home, jo crec que és un gran avantatge. Moltes vegades la gent et diu ets el meu àngel de la guarda, no? Ets la meva salvació. Arribes allà, estan esperant-te amb candeletes, no? Perquè estan molt preocupats, sobretot si estan en un lloc transitat. Si tu arribes allà amb rapidesa i pots solucionar ràpid el problema, doncs home, es queden molt contents, clar. Hola, bona tarda. Què tal? Ben trobat. Ben trobat. M'he oblidat els llums encesos. D'acord, doncs bueno, mirarem si la fem recuperar aquesta bateria, no? Ho dubto. El dubte? Ja ho veurem. El més normal sol ser bateries. Bateries descarregades o comunicades. Després vindria potser punxades de rodes i llavors hi ha coses més fora del normal, gent que es queda sense combustible, gent que es queda amb el cotxe amb les claus a dintre, que no poden obrir, coses d'aquestes. I ja estarà. Ara per anar bé, si pot tenir el cotxe mitja horeta en marxa perquè acabi de recuperar... Sí, ara una hora estarà en marxa. Val, perfecte, doncs com més millor. I ja està, jo crec que aquesta bateria encara la salvarem, I tant, encara ha de donar molta guerra. Molt bé. Gràcies. Que vagi molt bé, de res, home, que vagi bé. Adéu-siau. Per mi un bon dia és un dia en el que m'han sortit prou serveis com per poder-los fer, solucionar-los tots i quedar content, no? És a dir, que trobis alguna cosa que puguis arreglar i et sents content d'haver pogut solucionar el problema, no? Amb el soci. Això és un bon dia.